Quin dia més mogut. Mentre dormia m'ha despertat un cop. He pogut veure 3 homes que es movien d'una banda a una altra portant trastos. De sobte, una fusta s'ha enlairat contra mi rient i cridant. Amb el cor esverat i plena de ràbia he hagut de plantar-hi cara. Però jo no era l'única que s'inquietava. Hi havia els altres sers de la casa que també s'esveraven. Perquè allà dins hi havia viscut gent. De la vanitat, de l'odi, de les miques d'amor, en quedava la pols i un trist espectacle d'esplendor i d'oblit. Tot el que en un temps havia estat ordenat, dirigit, l'abandó i el pas de les estacions ho havien convertit en una malaltia. El cor em rebentava dins del pit. Els 3 homes van fer una pila molt grossa, però jo vaig aconseguir escapar-me'n. El foc durà tota la nit. No sabia on anar. Vaig tancar els ulls i la boca perquè el fum no em deixava respirar. Desorientada, em vaig enfilar al forat d'una soca perquè no em trobessin. L'endemà, vingueren més homes a enderrocar la casa. Un d'ells va descobrir una rata fastigosa, amb el cap mig rosegat i voltada de mosques verdes. Era jo, que monia les ombres benignes que durant anys s'havien passejat per la casa i el jardí.